Ei, com anem? Com va tot? Ja s'ha acabat l'estiu i jo torno a fer vídeos i a oferir classes de català. Avui us vull fer un comentari sobre la cançó Boig per tu, de Sau. La coneixeu, oi? En un determinat punt, la cançó diu: ai, no és reflexada. En català correcte seria reflectida. Oi que sí? Doncs el compositor de Sau justifica aquest reflexada dient que és la manera com es parla al carrer. Però, si ho pensem bé, això no és una bona justificació. Com pretenem d'aprendre bé una llengua si escoltem cançons amb errades com aquesta? Doncs, au, espavileu i pareu atenció quan escolteu música o programes de televisió. Hem de mantenir el català, però d'una forma correcta.